Hola, Mandukers, sóc la Lídia, per si no em coneixeu, i avui he vingut a cuinar amb la Paula i anem a fer el test d'estimo o odio. Cuinar, estimo. La truita amb ceba, odio. Odio, odio. La ceba no m'agrada. Les emuladores, estimo moltíssim, m'encanta. M'encanten entre totes i totes. El gazpacho m'encanta gràcies a la meva mare. Me'l va donar a provar i fins allà els calçots odio. Ja se'm pot notar la cara. El picant depèn del grau, però crec que estimo més que odio. Menjar sa, odio. Odio bastant. Practicar esport m'agrada, estimo. M'agrada bastant. És la gent que em coneix sap que ballo i sóc una persona superactiva, super. Les xarxes socials les adoro. Estimo moltíssim. El formatge, haig de dir que era la típica persona que l'odiava quan era petita, no el podia ni olorar gens ni mica, i ara estimo entre més que el sol, o sigui, adoro. Les videotrucades m'encanten. El reggaeton és my passion. Les selfies m'encanten també, estic tot el dia fent-me selfies. La coliflor la odio, gràcies, mama. Les bledes... Odio gràcies a la gent que me tenia al menjador quan era petita. Els esmalls em representen molt, així que estimo moltíssim. El fast food... estimo moltíssim. Ballar és la meva vida, ballar. O sigui, no puc dir res més. L'hivern té el seu què, així que m'agrada. Les festes majors crec que a tots els catalans de poble ens encanten, així que estimo. La xocolata blanca, la xocolata, és molt xocolata blanca, m'encanta. Les migdiades, no, odio. Em fan perdre molt el temps. La gent que arriba tard sóc jo, però odio. Adeu!